poc a poc he anat pujant el nivell, tant meu, a nivell d'experiència i aprenentatge en aquest esport. Jo poso el cap recte, deixo el braç dret. 1, 2, ho hem d'estirar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Júlia, 9 més guapa. 10, canvi. 1, 2, 3, 4, més guapa, 5, 6, Alba, 7, braç. L'experiència m'ha dit que la psicologia i la confiança en una mateixa de les meves gimnastes és al final el bàsic. Tècnicament he tingut gimnastes força bones, però a nivell de confiança en una mateixa doncs, ha fet que els resultats no siguin els que havíem pactat o havíem pensat que podíem arribar. Gran aquí, 4, allarga aquí, 5, més peu, 6, allarga, 7, colzes. 8, ara si m'apreto, i 1, 2, 3, talons a dalt, 4, 5, talons, 6, allarga més, 7, i... Després altres gimnastes que a nivell tècnic igual no han sigut tan bones i que, o amb tantes qualitats, però que psicològicament tenien molt bona confiança i expressió a l'hora de fer la seva coreografia, doncs ens ha donat al final millors resultats que una que a priori podia pensar que podia arribar més lluny. Per tant, és una part molt important en aquest esport, la confiança i el saber que un és capaç de tot i que no hi ha res que no pugui passar si confies en una mateixa. Flex, punta, 4, he de veure que roteu la cama. Flex, vamos, punta, 5, 1, flex, punta, agafo un malet, i 1. Al principi ha sigut una entrenadora molt exigent a tots els nivells. Llavors, sé que a vegades comentaris que he pogut fer han pogut fer mal, entre cometes, a les meves gimnastes. Moltes vegades és perquè busco la seva reacció, altres vegades és simplement per impulsivitat. O sigui, el mateix, el no saber què fer, com arreglar-ho, com ajudar-la, la mateixa impotència per no poder ajudar-la ha fet que faci comentaris o inclús gestos o mirades que no han afavorit a la gimnasta. Arribat a casa o inclús després de fer-ho no m'he adonat. Amb el temps penso que això ho estic canviant, madurant, amb l'experiència que tinc vaig a millor. He fet també cursos de coaching i hem tractat amb diferents especialistes sobre el tema. Descanseu el front, 3, 4, el cap, 6, 3, l'última banda. Motivació en les gimnastes també és una base fonamental en tot. Una gimnasta motivada, que tingui uns objectius clars i pels que ella creu que està preparada per arribar, si es manté aquesta motivació, els resultats han sigut molt millors. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119
l'entrenadora mateixa pot apretar, a nivell de família és igual, o fins a quin punt no fer-ho. També ha passat que nenes molt motivades no han aconseguit els objectius que havíem pactat amb l'entrenadora, com he dit abans, i això ha afectat molt de cares a la següent temporada. Igual aconseguir una victòria sense haver treballat o haver-se-la treballat, doncs a vegades no és tan satisfactòria, no? A vegades el fet de
de fracassar abans de poder arribar a aconseguir l'objectiu, ens fa que aquest objectiu i aquesta victòria sigui... És molt més gratificant poder aconseguir alguna cosa, en aquest cas un objectiu, que per tant és una victòria a base d'esforç i de treball, que no fàcilment sense haver treballat prèviament i així de la nada. 7 pines petlleres, 1, 2, 10 platres, 4 pierres doradins, 6, 7 relevés, 1, 2, 3, arriba xiques, 4, 5, 6, 7, 8 i pujo, 1, 2, 3, 4. Penso que l'atleta o la gimnasta ha d'estar preparat a poder fracassar per aconseguir aquest triomf. Psicològicament ha de ser una gimnasta, ha de ser una persona, parlo en femení i en masculí, que estigui motivat. Ha de tenir molta constància, molta perseverància, ha de deixar-se tombar per res, ha de disfrutar treballant per aconseguir aquest objectiu i, he dit abans, confiança en un mateix al 100%. Si un està treballant bé i sap que ho està fent bé, i ha treballat i s'ha treballat aquest resultat, segur que tard o d'hora aconseguirà l'objectiu plantejat. Estem a l'INEF de Lleida, on soc professor, i a part d'això, doncs, el meu àmbit de treball és la psicologia de l'esport. Tots els entrenadors intentem en la nostra disciplina ajudar que l'esportista rendeixi. El preparador físic, el tècnic... Què passa quan un esportista psicològicament no està bé? Generalment el que fa és dubtar d'ell mateix, perdre el control sobre el seu cos i les seves emocions i entrar en unes dinàmiques molt, molt negatives. El nostre repte és precisament evitar això. No? A mi m'agrada molt la intervenció en aquestes tres àrees. En ajudar a controlar el seu cos, ajudar a controlar la seva ment i a controlar les seves emocions. Quan aquests tres àmbits són harmònics, aconseguint que aquest esportista pugui ser eficaç o aquesta persona pugui ser eficaç amb allò que es proposa. Bueno, és una relació d'ensenyament-aprenentatge. Ha de ser una relació molt honesta. Ha de ser una relació on hi hagi una bona comunicació. Quan més es coneguin, millor interactuaran. Per tant, per mi és una relació de confiança. I en el que cal ser especialment empàtic, entendre, en aquest cas l'entrenador, les emocions i què li està passant al meu esportista i ajudar-lo a superar-les. De fet, aquest és el repte de l'entrenament, sempre intentar anar una mica més lluny, no? Com deien els principis, no? Més lluny, més llarg i més alt. No? Els entrenadors hem de ser capaços d'ajudar a créixer els esportistes. Jo penso que els objectius és com una pastanaga, no? És una diana, un repte que li posa l'esportista. És una bona manera de motivar les persones. Jo penso que en la majoria de tasques els objectius ens ajuden a mobilitzar-nos i a fer coses. Sí que és veritat que no sempre s'assoleixen. Aleshores, aquí hem de tenir una habilitat molt important, que és l'orientació a la millora. Saber si encara que l'objectiu no estigui assolit, estem en la bona direcció i cada vegada anem fent millor les coses. Per tant, interessant utilitzar els objectius, és una forma d'orientar les energies i dirigir-les, però també hem de ser capaços de reforçar la millora, perquè això és el que ens portarà a assolir l'objectiu. Per tant, en l'esport hem de tenir paciència i constància en el treball. Si orientem la gent a la millora, estem facilitant una mica aquest procés i jo penso que ajudem a la gent a que superi dificultats. Si els objectius no els assoleixo amb la rapidesa que voldria. Amb paciència, la majoria es poden assolir si hi ha una bona planificació i un bon treball darrere. 2, 3 i 4. Per la treta de la bandera, posa-la i la samarreta no és per entrenar. Si hem
de bany un dia amb la samarreta no passa res, però per norma no. S'ha de venir totes acceptades. Júlia, ja portàveu temps aquí. Heu d'anar amb roba de color. Carla, aquest... Preparar-se. Nosaltres insistim molt en tenir un bon pla de competició. El pla de competició és aquell programa que recull totes les coses que jo faré per competir bé, que inclou des del descans, el menjar, els escalfaments, quines accions són les que m'ajuden a guanyar confiança i arribar de manera òptima. Aquells esportistes que tenen un bon pla de competició, no improvisen, són adaptatius, perquè a vegades el pla tu el tens dissenyat i has d'adaptar-lo a condicions diferents, però ja tens un guió de treball, ja tens, tens un mètode. Això t'ajuda a ser eficaç. Per molt talentós que siguis, la improvisació mai és un bon company. Torno a dir, hem de distingir la capacitat adaptativa, que sempre l'hem de tenir a la realitat, perquè són situacions molt diferents, però el pla de competició és una gran eina de treball i que ens ajudarà a ser eficaços. I tant. I tant. Perquè el temps probablement és allò que sempre ens falta. I una de les problemàtiques que tenim és precisament com ens organitzem. Aleshores, dins d'aquesta planificació, la gestió del temps és clau. Optimitzar aquest temps, identificar els lladres del temps, identificar aquelles coses que ens resten temps per les coses essencials és molt important. Aleshores, jo penso que és una de les competències més importants a la nostra societat. I un esportista especialment, perquè ha de compaginar estudis, feina, entreno, família... I aquí és on hem d'ajudar que la gent sigui hàbil, perquè si s'organitza bé, podem trobar temps per tot i arribar doncs, a ser eficaços. No? Doncs aquest és un dels reptes que tenim. La gestió del temps és una gran competència, molt interessant. La competició és com és una situació que jo tinc que superar. Jo la puc veure com una amenaça, la competició és un perill, perquè dubto de mi, perquè penso que les seves conseqüències em poden perjudicar, i llavors l'afronto amb por. O la competició la puc veure com un repte que obliga a treure la meva millor versió. Llavors, és molt interessant que les emocions associades a la competició desenvolupin aquesta segona part, no? La poso un mal company. La competició és una situació exigent, però hem d'aconseguir no associar-ho a la por ni a la inseguretat. Ho hem d'associar a tens un repte, tinc un objectiu, estic on vull estar, per difícil que sigui, vull donar la meva millor versió, i si aconsegueixes entrar una mica en aquesta dinàmica, doncs estàs aconseguint donar la teva, no? Donar el teu màxim sota pressió, que és una mica el que es tracta, i evitar aquesta por o aquesta visió d'amenaça que la competició em pot donar, que llavors entro en dinàmiques molt negatives, insegures i que generalment doncs, resten rendiment. 2, 3, 4, la Júlia està tranquil·la, sí, sap que sí, 100, parla, veig un cap, 'fer-la objectiva, perquè tu pots veure... La pressió és una mica l'efecte que té sobre mi. O sigui, la mateixa pressió en diferents moments de la meva vida potser té efectes diferents, i a les persones també. Què hem d'aconseguir de la pressió? Home, que tregui la nostra millor versió, que m'afronti a ella amb totes les energies i després ja ho veuré si em surt o no em surt. Quan aquesta pressió en comptes d'ajudar-me em fa dubtar i entro en dinàmiques molt negatives, evidentment el meu rendiment és molt baix i les meves habilitats no les puc demostrar, no?
Aquesta és una mica una de les opcions. Vull dir, la pressió forma part de l'activitat del joc de l'esport. Aleshores, hem d'orientar les persones a veure, davant de la pressió, com créixer, com ser capaços d'afrontar, sobretot sense por. Aquí apareix una màxima, que a vegades és complicada, no? Surt i disfruta, no? Per què? Doncs perquè va associat una emoció de gaudir de l'activitat, no? Aleshores, bé, res tan important. La derrota no és la derrota o no aconseguir èxit, no és un fracàs, no és una cosa de vida o mort. És una cosa relativa, forma part de la vida, no? I llavors, gestionar bé aquesta pressió, no donant la importància que té, doncs, el no aconseguir èxits, perquè això ens passarà moltes vegades, és part del secret, no? Aleshores, bueno, pues, que aconseguim que la pressió tregui el millor de nosaltres. Aquest és un dels reptes de l'entrenament. 2, 3, 6, vamos, 1, 2, 3, movido que llega, 1, 2, 3, 8, 1, 2, 3, no os venga ahí. Voler, poder i saber. Quan té aquestes capacitats, vol, té una bona actitud, pot, té les capacitats i sap, vol dir que ha après per fer-ho, és quan aconsegueix donar aquesta màxima eficàcia. Aleshores, el repte de l'entrenador és aconseguir que tot això una mica ho tingui, no? Desenvolupar capacitats, educar actitudinalment el meu esportista a motivar-se i ser capaç de desenvolupar estratègies perquè vagi a les vagi aprenent. Amb el tema de la motivació, com molt bé dius, cada esportista necessita en certs moments de motivacions diferents. Per exemple, la motivació va molt lligada a la confiança. Llavors, ens interessa que la confiança estigui en un interval adequat. No ens interessa ni massa confiança, que a vegades passa, el esportista es confia, es creix, i aleshores en aquell moment es comença a abandonar, però tampoc ens interessa que tingui defecte de confiança, dubti d'ell mateix, a sentir-se segur, etc. Llavors, el repte de l'entrenador és motivar sempre l'esportista perquè tingui la seva confiança en aquest llindar o en aquests espais òptims de rendiment. Tocar de peus a terra és una mica el que fem. Ni quan ens va malament som tan desastre, ni quan estem bé estem tan superbé. L'entrenador sempre reequilibrarà aquesta confiança perquè l'esportista estigui en aquella zona per motivat amb ganes i de no rendir-se si li surt i si li surten les coses d'anar amb calma i no venir-se exageradament amunt, perquè també és un estat psicològic que també és perillós. Las sensaciones que tengo durante el entreno, que no tengo durante la compe, son de tranquilidad y de estabilidad. En cambio, durante la compe es más nerviosismo y más inestabilidad. El periodo que tengo más confianza es cuando ya he pasado la competición más dura y ya sé que o me he clasificado o no, pero ese es el momento donde está mi tope de confianza en mí mismo y bueno, es cuando mejor preparada estoy. También es el mismo periodo que cuando tengo más confianza. Pues hay muchos factores que me influyen en la forma de entrenar y competir. Normalmente son factores externos al entreno o a la competición, como pueden ser peleas en casa o peleas con mis amigas o sobre todo momentos de estrés en que llevo, por ejemplo, trabajo, entreno, estudios y exámenes. Entonces intento rendir lo máximo que puedo, pero sí que es verdad que no es lo mismo que cuando estoy bien mentalmente. La relación que tengo con mi entrenadora es muy especial, es como, yo le llamo que es mi segunda madre, es de amistad y de confianza absoluta, le cuento casi todos mis problemas, ella me intenta ayudar al máximo y creo que es lo más importante para que una gimnasta pueda rendir, la confianza y el trato que le tienes a tu entrenador o entrenadora. Yeah.
ejercicios de control antes de salir a competir, porque soy muy supersticiosa y la verdad que entrar al pabellón con el pie derecho, ponerme siempre las mismas horquillas, ponerme siempre la misma ropa de entreno en una competición, aunque parezca una tontería, me establece seguridad. Entonces me encanta competir, creo que es lo que más me gusta de mi deporte y en verdad no tengo ninguna sensación antes de salir a pista, estoy muy tranquila, tengo la mente en blanco y no me dejo llevar por las sensaciones en el tapón. Sí que me conozco bien psicológica y físicamente, lo único que siempre intento llevar mi cuerpo al máximo, o sea al límite, y hay muchas veces que esto me ha hecho malas pasadas, como lesiones o estados de estrés total y de ganas de llorar, etc. Cuando realizo el ejercicio, salgo a la pista y me sale mal, mis sensaciones de frustración total, de negatividad, después de estar entrenando tanto tiempo de que te salga mal, pues es como un poco frustrante. Es como cuando estudias mucho y suspendes un examen. Mi entrenadora, sí, a mí me sale mal, intenta buscar el lado positivo siempre de las cosas. Me hace como un feedback del ejercicio y me mira todos los puntos débiles y fuertes que he hecho durante el ejercicio. Sí que me propongo metas, cada temporada tengo una meta nueva, intento que sean diferentes y si no he cumplido la meta anterior de la otra temporada, la pongo en marcha en la siguiente. Nuestra meta de mi equipo y la mía de esta temporada es quedar campeonas de España, que el año pasado no lo conseguimos. La psicología es muy importante, aplicada a la gimnasia y aplicada a todo el deporte, pero creo que a la gimnasia en especial, ya que lleva mucha disciplina, lleva muchos momentos de estrés, que si no lo gestionas bien, tanto psicológica como físicamente, puedes acabar perjudicada. (Risa)